Mateo diria: després de 6 anys, aquí estem, la nostra graduació. Pareix ahir quan Mari ens donava classes de naturals, Julián de socials, Manel de matemàtiques... Quins records. Tot el que hem fet a classe, la paciència que han tingut, no la sabem ni nosaltres. Amagant borradors, alguna cadira trencada, guix que ha volat, juntament amb avions de paper i alguna altra finestra que ha acabat al pati. Però per aquell entonces, les preocupacions i obligacions eren mínimes. Quan comences quart, et toca decidir i en aquests moments pots tenir grans dubtes. Però els professors de vegades influencien en la teva decisió i t'ajuden a triar. Xavi, sé que has decidit no vindre a la graduació, però no tenia ningú sentit fer aquest discurs sense nombrar-te. Van començar en tu a quart, època en la que encara no has decidit plenament què vols fer i pots arribar a estar indecis durant aquest període. Però els que vam seguir a l'Humanístic vam ser perquè tu ens vas donar la seguretat de que allò era realment el que volíem fer. Han sigut 3 anys en tu i encara que pugui aparèixer poc temps, t'asseguro que repetiríem cada dia i cada moment per 3 anys més i els que calmen. Ens has ajudat dia a dia i, per què no, podríem dir que has sigut com el nostre segon tutor. Ens has aguantat enfados, discussions, berrinxes, ploreres, ballades, però sempre has estat al nostre costat per aconsellar-nos i fer-nos veure que qualsevol obstacle es pot superar, que la vida es fa de les pedres que es van trobant pel camí. Hi ha tantes coses que agrair-te que en un simple discurs no es poden nombrar, però la principal és donar-te les gràcies per haver construït el nostre pensament i els nostres valors. Aquesta etapa s'ha acabat, però sempre es quedaran 8 gigues de fotos i vídeos a classe, alguna que altra cançó i el pergamino en una frase especial per a cada un dels teus alumnes. Per tot això, puc dir-te que vas començar sent un professor i has acabat sent un gran i important amic per a tots. Que passi el que passi, tu ens aconsellaràs sempre de la millor manera i el millor possible. I ara no ens podem oblidar de ti, Paco. Nos has hecho ver que nos quedan muchas vidas por vivir, como mínimo 3. Y que hemos podido ser samuráis, espartanos y, por supuesto, grandes profesores de griego. También darte las gracias por enseñarnos que de los errores se aprende, que a veces está bien ser el malo, aunque también nos toque tragarnos muchas veces el orgullo ante situaciones difíciles y que con esfuerzo y dedicación puedes callar muchas bocas. Echaremos de menos todas tus llegadas a clase diciendo buenos días a Elena, saliendo al pasillo echando bronca, a todos diciendo que se callaran, pidiendo a Mar que se sienta a tu lado, amenazando a Isma para de que vas a llamar a casa, diciendo a Mar que sirve para clásicas, pidiendo a Joan que no se elevara, preguntándole a Fátima si lo había entendido y a mí que porque había faltado cualquier día. Además de enseñarnos que el griego era realmente la lengua de los dioses. Y sí, tenía razón. Estudiamos humanidades porque así nos formamos como personas. Y en eso habéis contribuido, Xavi y tú. Donar també les gràcies a Gonyi perquè encara que no ens has tingut a moltes classes, hem sentit el teu calor com a tutor donant-nos suport en tot. I als pares per aguantar-nos a casa tots els dies. I no ens podem oblidar de la secretària que venia a donar-nos les matrícules i molts felicitats. Ara ja no ens podràs donar les matrícules. Però de la Uni... Finalitzar, alia i acta és, xics, la sort ja s'ha tirat i ara anem a continuar en el nostre futur, d'acord?